Istanbul, que compta amb una població aproximada de 14 milions d'habitants, és una ciutat màgica i carregada d'història, la única del món, fundada entre dos continents. Sota l'imponent torre anomenada de Gàlata s'estén el cor de la ciutat. L'assenyala el Corn d'Or, una magnífica vall fluvial considerada el port natural més important del món i que desemboca al Bòsfor. L'estret comunica la Mar Negra amb la Mar de Màrmara i separa la Turquia europea de la Turquia asiàtica. La Mesquita Nova, la més gran d'Istanbul. Hi ha un gran nombre de mesquites a Istanbul i la de Rishten Pasha és una de les més rellevants i potser la més luxosa. A l'interior s'hi aplega una fantàstica col·lecció de rajoles decorades. Aquestes rajoles provenen d'Iznik. La ceràmica d'aquesta ciutat, situada a 87 quilòmetres al sud d'Istanbul, és la més prestigiosa de Turquia. La mesquita de Rishten Pasha es troba al bell mig de la zona més comercial, rodejada de carrerons plens de magatzems i botigues sobre les que despunta el seu minaret. Es tracta d'un indret on encara es destil·len les essències de l'antic Istanbul. Un cop traspassades les enigmàtiques arcades, trobem el Mercat de les Espècies, un autèntic temple que fa les delícies dels gastrònoms. Es tracta d'una construcció amb voltes bastida al segle XVII i a les seves parades s'hi acumulen, al cantó de tota mena d'espècies, altres productes com mel, fruits secs, dolços i caviar de molt bona qualitat. Com és propi d'una vila a cavall entre Europa i Àsia, el comerç ha estat sempre un factor bàsic per la seva economia i a ell s'entreguen amb entusiasme la majoria dels estambulís. La plaça que s'obre entre les dues ales del Basar sempre està plena d'activitat, amb cafès i tota mena de botigues, sobretot de plantes. Istanbul ha estat la capital de 4 imperis: romà d'Orient, bizantí, llatí i otomà, i més tard, fins al 1923, va ser capital de la República de Turquia. El pont de Gàlata és un espectacle, doncs a tota hora és ple de pescadors. És aquesta una de les dues grans passions d'aquest poble, l'altra és el futbol. Sota la calçada hi ha un munt de restaurants que ofereixen sobretot peix i la zona sempre desprèn una penetrant olor a sardines fregides. A l'altra banda hi ha el mercat del peix. Després d'unes poques desenes de metres de pujada des del pont, serem al selecte barri de Tünel. L'avinguda d'Istiklal, Llibertat, és la més turística i animada de la vila. La gent hi passeja a peu o amb uns antics tramvies que la recorren amunt i avall. L'avinguda és plena de botigues, cafès i restaurants.
Al final hi ha la plaça Tàxim, que connecta amb la zona occidental i els carrers amb les botigues més exclusives. És diumenge i encara que està plovisquejant, l'animació a l'avinguda es perllonga més enllà de la caiguda del sol. També dins de passatges comercials sempre plens de gom a gom. És temps de Ramadà i el gruix de la població espera expectant l'hora en què ja està permès trencar el dejú. La Torre de Gàlata, talaia cònica del segle VI, que amb els seus 60 metres permetia observar el moviment de vaixells del Corn d'Or. Des de dalt, veiem unes esplèndides perspectives de la ciutat banyada per la darrera llum del capvespre. El pont de Gàlata se'ns apareix encara amb pescadors i força animat. Brillen les llums dels restaurants i destaca la mesquita nova, il·luminada pel Ramadà. Comencem el nou dia amb un passeig pel Bòsfor. La paraula Bòsfor vol dir gola en turc. En paraules d'Orhan Pamuk, a la seva celebrada obra que porta el títol de la ciutat, de la fusió entre el Màrmara i el Mar Negre, li ve a Istanbul tota la força del seu esperit. És un mar en moviment, poderós i profund. Cada dia surten de la panxa de vaixells com aquest milers de turistes que envaeixen la ciutat. Des del port de Minenu surten la majoria de petits vaixells que fan el recorregut turístic pel Bòsfor. El primer monument emblemàtic que veurem serà la mesquita del Mambache i immediatament després el palau del mateix nom, bastit el 1856. El Four Seasons i el Sheraton Kempinski són els millors hotels de la ciutat. Aquest últim, ubicat en un bonic palau del 1871, està inspirat en part en altres conjunts arquitectònics, com l'Alhambra de Granada. Passem davant del mític Rainbow Warrior, el vaixell de Greenpeace, que aquests dies està ancorat a Istanbul. El iot d'Atatürk, fundador de la Turquia moderna i que ara fan servir els alumnes de l'escola naval. Al llarg del recorregut veiem moltes de les elegants cases típiques del Bòsfor, anomenades yalis. Aquesta, del segle XIX, és el Consolat d'Egipte, antiga residència d'estiu del seu governador. Té uns elegants teulats d'estil francès i detalls inspirats en el modernisme austríac. Fins a principis del segle XVIII, al Bòsfor no hi vivia pràcticament ningú, a excepció d'alguns grups de pescadors rumís. A partir de llavors, s'hi van començar a instal·lar els otomans i es van anar convertint en un bonic passeig. Al punt més estret del Bòsfor hi ha la fortalesa d'Europa, bastida el 1452 per Mehmet el Conqueridor per tal d'accelerar la conquesta de la llavors Constantinoble. L'anomenat pont d'Atatürk es va acabar el 1973 i té una longitud de 1.074 metres. A la seva alçada, el vaixell en el que fem el creuer gira per tal de recórrer la banda asiàtica del Bòsfor. De seguida, ens trobem amb la fortalesa d'Àsia, 50 anys més antiga que la d'Europa. El Palau Beylerbeyi, del 1865, residència d'estiu del sultà i allotjament oficial dels caps d'estat estrangers de visita a Istanbul. La casa més cara del Bòsfor, valorada en 140 milions de dòlars. La part asiàtica d'Istanbul és més tranquil·la que l'europea. Hi ha més zones verdes i les millors cases, moltes d'elles de fusta, com sempre havien estat característiques de la ciutat.